Fira de l'Oli Nou de l'Adob Empordà, que se celebra aquest dissabte, dia 20, de 10 a 2, a l'exterior del Mercat del Lleó. I per parlar-ne tenim aquí amb nosaltres en Simón Casanovas, que ell és president de la denominació d'origen protegida Oli de l'Empordà. Què tal, Simón? Com estàs? Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per venir fins aquí al programa per parlar-nos d'aquest nou oli. Explica'm una mica què representa per a vosaltres aquest moment, aquestes festes, per presentar un nou oli. De fet, la presentació d'aquest oli és el resultat de la feina de tot un any, dels pagesos que han conreat les oliveres, que les han recollit les olives, els trulls que hem anat fent l'oli, la feina d'envasar. El resultat final és aquest oli que presentarem ara dissabte que ve aquí a Girona. Molt bé. Venim també d'uns anys marcats per la sequera, que suposo que us va afectar força en el vostre sector. Ara ja us podeu... Esteu tranquils? Com ha anat aquesta producció després d'aquests temps foscos? Sí, després de 3 anys de collites molt petites, per la sequera bàsicament, degut a les pluges de l'hivern passat, que ha sigut a la primavera, aquest any ha sigut un any normal. Vol dir que hem tingut una collita que és les que esperem normalment quan anem a conrear les oliveres, a més amb una qualitat bona, perquè també el clima ens ha anat acompanyant al llarg de tot el cicle vegetatiu de l'olivera, i per tant estem contents tant amb la quantitat que hem tingut aquest any com amb la qualitat de l'oli que hem fet. Ho feu per quilograms o com ho distribuïu vosaltres això? Quants quilos heu recollit o com funciona això? Sí, normalment una collita de la denominació d'origen Empordà sol ser d'uns 200.000 litres d'oli o quilos. Litres, vale. Sí. Vale. Oficialment són quilos, però que són 900, uns litres són 916 grams, perquè l'oli ja saps que surt sobre l'aigua. Aleshores es diu en quilos, són uns 200.000 quilos, que és el que tindrem aquest any, que és el que normalment hauríem de collir amb una collita normal amb totes les circumstàncies climàtiques que acompanyen el conreu. Aquest nou oli el vau presentar, ara no recordo si la setmana passada potser a Figueres, i aquest dissabte el presenteu aquí a Girona. Què s'hi podrà trobar la gent? La gent podrà trobar 3 elaboradors, dels 4 que som, que oferiran els seus olis, els podran tastar, els podran comprar també. Després hem preparat per fer a part de poder tastar tradicionalment com es fa amb el pa, també hem preparat uns bombons de xocolata per poder-hi posar, fer la xocolata amb oli i sal, que ho puguin fer cadascun. I després també podem trobar-hi, hem preparat un pack d'olis dels 4 elaboradors que som de la denominació d'origen, perquè puguin la gent poder comprar com un regal de Nadal per poder tastar tots els olis que elaborem. Molt bé. Això de fer els bombons i tot plegat també demostra moltíssim la versatilitat que té l'oli i que sempre ha tingut a la cuina. L'oli és un dels ingredients, podem dir, principals per gairebé tot el que es fa a la cuina. O sigui que aquí es veu tot el que es pot fer. Sí, l'oli, està present a tots els plats, gairebé tots els plats, que pugui haver-hi en un dinar. Sempre ha sigut, o sempre és, un actor secundari, perquè mai és l'actor principal, però sempre hi és, i perquè tots els plats puguin lluir han de ser elaborats, si és que en tenen els seus components, un bon oli per poder eixir ben fets. I també suposo que gràcies a aquesta denominació d'origen protegida fa que, a veure si m'explico, que l'oli, que com has dit podria ser alguna cosa secundària, tot i que sigui secundària perquè és el que es fa servir per cuinar, sigui de qualitat, sigui com una cosa més que, com deies, també es pot regalar com un regal gastronòmic de qualitat i ben fet. Evidentment, perquè el que sempre sigui en un plat, l'acompanyi, ha de ser un bon acompanyant. Aleshores, jo crec que un bon regal de Nadal és regalar aquests bons olis, com puguin ser els olis de l'Empordà, per fer lluir encara més la taula que fem sempre el dia de Nadal, el dia de Reis, Cap d'Any. Exacte. Què diries que fa especial l'oli de l'Empordà? L'oli de l'Empordà fa especial el fet que es fa amb una varietat que només existeix a l'Empordà,
que és l'argudell, bàsicament. N'hi ha d'altres, però sempre és majoritària en qualsevol oli. És una varietat diferent, perquè l'Empordà també és la comarca més al nord de tota la península ibèrica on s'elaboren olis, per tant també té un clima diferent a totes les altres zones olivereres, i aquesta varietat doncs, fa que els olis siguin més verds, més intensos, amb uns gustos més marcats. I a més, des de quan teniu la denominació d'origen protegida i tot plegat? Jo no entenc gaire d'això, sí que m'ho has d'explicar. La denominació d'origen protegida la va reconèixer la Unió Europea ja l'any 2015, si no m'equivoco. Ara em faràs dubtar. Bueno, no passa res. Bueno, fa uns 20, entre 15 i 20 anys que està constituïda, però de fet ja era un esforç que havien fet els elaboradors de la comarca, doncs ja feia molts de temps, des que va entrar l'Espanya a la Unió Europea, per poder defensar aquests olis amb un nom propi, que és el nom d'Empordà, que és el que, diguem, el territori que emmarca tota la zona d'elaboració dels olis. I què significa també per a vosaltres llavors tenim com aquesta denominació d'origen? La denominació d'origen significa, primera, una garantia, una garantia pels consumidors de que l'oli s'ha elaborat en aquesta comarca, la comarca de l'Empordà, s'ha elaborat amb varietat d'argudell majoritàriament i diguem que té una qualitat màxima, que és la que pot tenir un oli, que és el verge extra. Tot això ho certifica la denominació d'origen, i per tant al certificar-ho ho certifica mitjançant entitats certificadores i per tant diguem garanteix al consumidor l'origen i la qualitat de l'oli que estan consumint. I a part d'això també serveix com una mica com a veu del sector, per fer promocions conjuntes, per poder ajudar més a promocionar més fàcilment els olis de les nostres comarques, perquè tots els elaboradors som petits comparats amb els que vivim en altres zones, i aleshores si ens ajuntem, ens unim, ens és més fàcil defensar una marca única, que cadascú sigui la seva particularitat, per poder arribar més als possibles consumidors d'oli. Com vau fer, per exemple, com dèiem a Figueres, i com feu aquest dissabte, dia 20, que com deies hi haurà una mica de tastos de pa amb oli, també fins i tot els bombons, i he vist que també fins i tot hi ha un passaport. Sí. Què vol dir això del passaport? Què s'hi pot fer amb el passaport? Sí. El passaport és un petit paper o un petit tríptic, diguem-ho així, en el qual ja, tinguent-te'l, pots anar a visitar 3 o 4 trulls de la denominació d'origen que estan emparats, poden fer la visita, degustacions, tastos, i després si vols comprar perquè t'han convençut els olis, que espero que sí, tens la possibilitat de comprar amb un descompte especial per tenir aquest passaport. Perquè clar, per la gent que mai ha visitat un trull i tot plegat deu ser fascinant, no? Sí, la veritat és que la gent queda sorpresa. Clar, tu ja estàs acostumat, no? Sí, la veritat és que sí, que molta gent no s'imagina com es fa un oli, no? Aleshores, quan el visiten, sobretot ara en l'època d'elaboració, veuen que entre les olives, dels remolcs, dels pagesos per un lloc, es netegen, l'oli es fa en menys d'una hora, i aleshores veuen sortir l'oli al final de la línia que ja es pot consumir, no? Aleshores, se'n donen compte que és un producte ben natural, que no té additius, que és realment el suc de les olives. I que això potser ara en aquestes èpoques també és molt important. Aquesta fira que dèiem que es fa aquest dissabte es fa a fora, a l'exterior del Mercat del Lleó. Quan diem la paraula mercat ja podem pensar a tot tipus de productes. Per què ho vau escollir a fer-ho en aquest espai? Ja fa molts anys que ho fem, en aquest espai, precisament per això, perquè és un espai de compra, que la gent quan va allà té l'idea de veure coses que es puguin comprar per cuinar o per menjar, i l'oli no deixa de ser-ho. Aleshores vam pensar, és un bon lloc, la gent ve amb aquesta idea, els hi farem provar l'oli i com que ja ven una idea de comprar, potser compraran oli que es posem, i realment és així.
Molt bé. Per poder, diguem, tastar l'oli, els bombons i tot plegat, cal fer alguna mena d'inscripció? S'ha de reservar alguna plaça o només anant-hi i ja està? No, només anant allà ja n'hi ha prou. A més, també hi ha música, tenim música de jazz durant tot el matí, doncs, per acompanyar i per amenitzar la festa. Vull dir, com per nosaltres també, a part de ser una fira, és una festa, no? Una festa de final de cicle, que vol dir que hem acabat diguem, hem acabat de controlar les olives, hem elaborat l'oli i ara l'estem venent. Molt bé, que guai, llavors. Ara sí, finalment, a part de poder comprar l'oli aquest dissabte, dia 20, durant el matí, en aquesta fira, on més el podem trobar? El podeu trobar en botiga, diguem, en els mateixos trulls elaboradors, es pot trobar en botigues especialitzades, en molts locals d'hostaleria també els fan servir, i bàsicament és sempre en el lloc on s'elaboren, i que són, en aquest cas, els nostres 3 elaboradors que vindran, són l'oli Pedrigolet de Torroella de Montgrí, el Maspòlit de Vilamaniscle i Empordàlia de Pau. Molt bé, doncs recordem a tothom a l'exterior del Mercat del Lleó aquest dissabte, dia 20, de 10 a 2 durant tot el matí, amb música inclosa, i podeu tastar aquest oli nou de la denominació d'origen protegida de l'Empordà. Moltíssimes gràcies, Simon, que vagi molt bé i que vagin molt bé també les properes collites i tot plegat, Molt bé, moltes gràcies i gràcies per convidar-nos. I gràcies. I doncs així acabem el programa d'avui. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més i tot i que la setmana que ve els nens i nenes no vagin a l'escola, nosaltres seguirem aquí al Teatre de Xiquer. Que vagi molt bé. Vine al Mercat del Lleó i tasta'l. A més, aquest any també podràs tastar bombons de xocolata amb oli i sal, aconseguir el nou passaport amb descomptes per visitar els nostres trulls i podràs comprar el nou pack d'olis per sorprendre els teus amics i familiars aquest Nadal i Reis. Vine aquest dissabte dia 20 i gaudeix de l'actuació del saxofonista Adrià Bausó i el pianista Aleix Cancell.